En aquest canal s'ha parlat molt dels musicals. Hem plorat, hem rigut, hem cantat, potser per sobre les nostres possibilitats, però ara és el moment de la veritat, el de la controvèrsia, perquè ha arribat el dia, el primer vídeo de l'any, el vídeo definitiu, el top 10 musicals del cinema cinematogràfic. Una llista que pretén fer justícia, una llista que pretén ser un far a les nits d'hivern, una llista amb les millors pel·lícules musicals que s'han fet mai, o com a mínim els musicals que més ens han agradat. Perquè si m'han de cancel·lar a Twitter, millor fer-ho en companyia. I no hi ha millor companyia que en Pau, a.k.a. el director frustrat. Gràcies. Els que no em coneixeu, sóc el director frustrat i tot i que ara m'he pres un petit descans de creació de contingut, és un plaer participar en aquest vídeo amb l'Adri. El vídeo que ve a revolucionar les xarxes amb el top 10 de pel·lícules de cinema musical. I no ha estat fàcil. Hem discutit, hem plorat, hem negociat, hem insultat, hi ha hagut cops baixos, hi ha hagut alguns cops alts i també segurament hi trobareu algun disbarat. Personalment, algun disbarat com el que veureu en el... Número 10. Per alguns la pitjor del món, per altres la millor, però el que és indiscutible és que La La Land és un musical. Ens situem a Los Angeles, la ciutat dels somnis, la ciutat de les estrelles i la ciutat dels embussos eterns. I si us penseu que aquesta escena la podrien haver rodat un dilluns al matí a la Ronda de Barcelona, jo us dic, no. Perquè si hagués estat així ens haguéssim menjat a la Juliana Canet i en Ricard Ostrell de protagonistes. I per sort, aquí tenim a l'Emma Stone i en Ryan Gosling. Ella, una jove amb el somni de ser actriu, ell, un jove amb el somni de salvar el jazz. Junts, la millor parell. Millor mireu la pel·li. Perquè tot és molt bonic, tot és molt acolorit, tot és molt the City of the Stars. Número 9. Little Shop of Horrors, coneguda com la botiga dels horrors. Imagineu-vos un petit barri gris en una grisa ciutat com podria ser Nova York o Figueres, per dir alguna cosa. Aquí coneixem un florista tan tímid que fins i tot les plantes li fan gaslighting. El tema és que un dia de cada dia es troba a una criatura vegetal misteriosa, que és tan criatura, tan vegetal i tan misteriosa que canta. I com tot ésser viu, canti o no, aquesta s'ha d'alimentar. El problema és que sembla haver-se saltat la classe de naturals de primària on ensenyaven la fotosíntesi. Perquè aquesta, amics, no vol llum solar precisament. Vol... Bé, us ho podeu imaginar i si no, mireu la pel·lícula que per això estem fent aquest rànquing. A partir d'aquí comença un festival de números musicals delirants, humor negre i decisions moralment qüestionables servides amb molta brillantor i cartró pedra. Un musical que combina comèdia absurda, estètica retro i una atmosfera de què coi està passant i per què m'ho estic passant tan bé. Número 8. Cantant sota la pluja, un dels grans clàssics eterna i descomunal. Perquè abans del vídeo Kill the Radio Star va existir el Sound Kill the Moods i la Gàbia Star, o com li vulgueu dir. El Hollywood clàssic en la seva màxima esplendor. El cinema mut brilla, les estrelles somriuen fins que arriba el so i tothom entra en pànic col·lectiu. I enmig d'aquest caos glamurós, com sempre, una història d'amor. Amor personal i amor al cinema. Perquè aquí seguim a un Hollywood que intenta adaptar-se al cinema sonor mentre tot fa olor d'estudi antic, glamour retro i possiblement alguna denúncia per assetjament sexual. Lleuger, divertit i eternament elegant, d'aquells musicals que et recorden que l'espectacle sempre continua, o si més no, fins que facin un musical de la IA Killet de Videostar. Número 7 per Rent. Tornem a Nova York per gaudir d'un episodi de Friends de 2 hores, amb menys Chandlers, menys Mòniques i menys Rachels, però amb més música, més somnis i més malalties de transmissió sexual. Perquè entre guitarres, danses improvisades i molta passió, coneixerem a un grup d'amics que lluitaran per mantenir viva l'espurna de la creativitat, mentre la vida els hi permeti, cosa que a vegades és més complicat que d'altres. Rent és un musical que parla de viure intensament, un cant a l'amor, un cant a l'amistat, però sobretot un cant a l'especulació immobiliària. Número 6. Malson abans de Nadal. Benvingudes i benvinguts a Barcelona. Vull dir, Halloween Town. Ciutat d'espant, terror, foscor, grisó i on sorprenentment tothom és molt simpàtic. Potser perquè no hi ha argentins. Aquí coneixem en Jack Skellington, que a més de ser el rei de la festivitat de Halloween, és el rei dels cunyats. I diu, Nadal, segur que jo ho faig millor que el gras comunista aquest amb barba. I spoiler, no surt bé. El musical en stop motion
Burton per excel·lència. I és que l'amic Enric Alsaliek aprofita l'univers de Tim Burton per parlar de l'ambició, la necessitat de reinventar-se, de voler ser algú més i de trobar el teu lloc sense perdre la pròpia essència. Perfecte per veure a l'octubre, al desembre o en el moment que et dongui la gana. Número 5, El Gran Showman. Hem parlat molt dels somnis, hem parlat molt de la llibertat. Però si hi ha una pel·lícula que ho agafa, ho trinxa i s'ho esnifa per fer-ho arribar fins al fons dels nostres cors, aquesta és el gran, el gegant, l'immens, el greatest showman. Perquè en un món on ser diferent no sempre està ben vist, per no dir gairebé mai, un somiador que quan es posa de mala llet li creixen urpes d'adamantium decideix crear l'espectacle més gran que ha vist mai ningú. I entre números musicals absolutament brillants, la pel·li aposta per l'espectacle, l'autoestima i l'esperit de Mr. Wonderful. Persegueix els teus somnis i tot anirà bé. L'Adri dirà que és un Moulin Rouge blanc, però The Greatest Showman és color, emoció i pur entreteniment. Ideal per deixar-te portar i cantar una micona, què carai. Número 4, The Rocky Horror Picture Show. En aquesta llista no podia faltar el terror del Josep Maries, perquè de la mateixa manera que el Gran Showman és un Moulin Rouge blanc, The Rocky Horror Picture Show és una experiència que s'ha de viure. Provocadora, lliure, caòtica i sobretot sense filtres. Et pot no agradar, evidentment, vull dir subjectivitat al poder, però el que segur que no farà és deixar-te indiferent. Aquí seguim una parella bastant NPC que per coses de l'atzar i el destí acaben en un castell un pèl peculiar on hi ha de tot menys NPCs. Així, entre cotilles, científics bojos i números musicals que trenquen totes les normes, la pel·li es converteix en una festa, ideal per deixar enrere la vergonya i abraçar el caos, després recordar que dilluns has de treballar i deprimir-te. Però això no és culpa de la pel·li. Adri, escolta una cosa, repassant la llista m'he donat que ens hem deixat fora moltes pel·lícules. Què et sembla si abans de fer el top 3 fem una espècie de mencions honorífiques a les pel·lis que han quedat fora d'aquesta llista? La veritat és que no sé per què pregunto, perquè jo simplement estic llegint un guió que a més has escrit tu, o sigui que jo faig el que tu em dius i tu ja fas lo teu, que ho fas molt bé. Sempre he volgut dir això. Les nominades són Mary Poppins, El Geperut de Notre Dame, West Side Story, Across the Universe i Sweeney Todd. Sempre em posa de bon humor veure l'Snape cantar. Però anem al que ens importa, el que hem vingut. Entrem al podi. La medalla de bronze és per els Blues Brothers. Important no confondre amb els Mario Brothers, tot i que és ben fàcil no fer-ho perquè no tenen res a veure, només que són germans. Concretament, dos, vestits sempre de negre, amb ulleres de sol i una missió molt clara: salvar l'orfenat que un dia va ser la seva única casa. Així comença un viatge absolutament descontrolat, ple de persecucions, concerts improvisats i blues. Molt de blues. Bé, hi ha altres estils musicals que no sabria mencionar perquè no surten al títol de la pel·li i no tinc ni idea de música, però segur que blues. Els Blues Brothers és una comèdia musical que barreja humor absurd, energia salvatge, una banda sonora brillant i molt d'estil. Potser massa. En segona posició, Les Miserables. Aquí heu flipat molt amb el meu francès. No podia ser que aquesta joia anomenada Els Miserables quedés fora d'aquest top. França, segle XIX, la gent pateix, lluita i, sobretot, canta com si s'hagués d'acabar el món. Enmig d'un món ple d'injustícies injustes i revolucions revolucionàries, els personatges intenten sobreviure amb dignitat, esperança i molta dosi de Hugh Jackman, perquè no sé si te n'has adonat, però totes les que parlo jo surt al llobató. Suposo que serà una d'aquestes casualitats casuals de les teves. No és una història lleugera, però sí poderosa, d'aquelles que et fan sentir que tot és important. Cada cançó és un crit col·lectiu, cada escena un cop al cor. Una pel·lícula ideal quan vols drama, humanitat i ganes de cremar la Renfe tot onejant la bandera de la llibertat. Que si pot no ser la francesa, doncs molt millor. I arribem al final, al número 1, el millor dels millors. Sí, ho estic robant a la PM, això. L'indiscutible, l'etern, el mític, el llegendari, el comodí perfecte per qualsevol nit, l'amic perfecte per una cita de Tinder, l'esbojarrat, el decadent, el vermell, Moulin Rouge. No podia ser un altre que el rei de la polèmica, el musical de la polarització extrema, la subjectivitat feta film, el cabaret més exagerat de tot París i del món sencer, la pel·lícula que més em fa riure, que més em fa plorar i que més em fa rabiar, tot dient com merdes poden ser tan atractius i a sobre cantar tan bé. Injustícia absoluta. Benvingudes i benvinguts al Moulin Rouge, on només hi ha 4 normes, 4 lleis divines, 4 dogmes, llibertat, bellesa, veritat i, per sobre de tot,
l'amor. Ho sento, Obi-Wan, la força no entra aquí, i el que tampoc entra és la paraula subtilesa. Tot és intens, les cançons, els colors, les emocions, el muntatge. Moulin Rouge és una celebració a la vida, a l'amor, a la música, però també a la mort, a la gelosia i a la por. Una tragicomèdia com cap, les dues cares d'una mateixa moneda, i enmig de tot això, la millor escena que ha donat el cinema cinematogràfic. Potser m'he vingut amunt, però què coi, és Moulin Rouge, i aquesta és la nostra llista. Si voleu compartir quins són els vostres musicals preferits, teniu els comentaris per fer-ho. També ens podeu insultar o fer un fil a Twitter, això ja preferències de cadascú. Pau, et cedeixo els honors per acomiadar el vídeo. Doncs t'agafo la paraula per acomiadar el vídeo. Només dic que ha sigut un plaer que pensessis en mi per fer aquesta llista. Una llista que, com bé hem dit al principi, s'ha batallat número a número i tots hem fet alguna concessió perquè quedés el millor possible. I ara ho farem a la teva manera. Ja sabeu que si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho i seguir-nos a les xarxes socials. S'intentarà fer el que es pot, però no sabem si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies, fins aviat, xau xau, xau xau xau, xau xau xau.